Bueno, de fet, el nostre estil és una cosa que és una mica així, que es podria definir de moltes maneres. El que farem avui aquí a Cardedeu és un espectacle especial que presentem avui en primícia, i es tracta d'un espectacle on l'hem pensat bàsicament per teatres i auditoris, de manera que el públic està assentat, és molt més relaxat, no? Nosaltres estem molt acostumats a fer rock and roll i a rebentar, no? I ens venia molt de gust el repte de tocar d'una manera molt més íntima, molt més proper al públic i despullant les nostres pròpies cançons, no? De manera que descobreixis, que entenguis els arreglos d'alguna manera molt millor, no? I les veus i aquestes coses, no? Ens venia molt de gust despullar les nostres cançons i reversionar-les, bàsicament, no? Saps què passa? Que és el primer concert i llavors és una mica prova, veurem com funciona millor, no? Si xerrem o no xerrem. El nostre de xerrar no és, no som de xerrar, som més de tocar. L'edició del 2010 del Zona Nova ha estat brutal, i a mi els tres grups que participaven, trobo que aquests tres eren boníssims, però en diferents camps. Trobo que un concurs és una putada perquè la música no està feta per competir, trobo jo. Vull dir, és música i no té cap mena de sentit que una banda competeixi amb una altra, en tot cas que comparteixin escenari, no? I el cas d'aquest any és que eren tres propostes tan diferents que a mi m'agradaven molt les tres. Vull dir, la iaia des d'un punt de vista més comercial, els blaue el punt més esbojarrat i els blaue el punt més freak, no? Trobo que els tres tenien molt ganxo. I llavors aquí ja és la decisió del tribunal qui li interessa més, no? Havíem de fer un concert i vam fer un concert com els que fem sempre i sobretot la primícia era tocar bé, no? Tocar bé i cantar bé. I clar, nosaltres tenim un hàndicap que és que som quatre veus, no? I llavors pues, això és la cosa que ens dona més pressió de tot, no? Sobretot a l'estar concentrats i a l'afinar bé, no? Perquè un instrument, si el toques, el toques. La veu, si tu tens un mal dia, ja no afines igual, no? I la cosa que més treballem nosaltres són sobretot les veus, clar. No és ni un avantatge ni un inconvenient, és una característica. El grup és així, va néixer així i és la característica que té. Ens hem juntat quatre personatges, ha donat aquesta casualitat, i que els quatre tenim inquietuds artístiques i compositives. I llavors és així. No és ni un avantatge ni un inconvenient. La banda funciona així perquè ha nascut així. Mira, aquest disc el vam començar a fer pues, arrel d'haver guanyat el concurs. Vam guanyar el concurs i vam dir, pues, nois, hem de preparar el disc. I de fet seria el tercer disc llarg que fem i tots els discos que hem gravat els hem fet igual. Hem estat 4 mesos abans d'entrar a l'estudi de dir, nois, que entrem a l'estudi que hem de fer cançons, no? I això ens dona moltes piles, ens motiva molt a venga a fer cançons, a treballar i a treballar-les, sobretot aquestes cançons, no? I en aquest cas doncs va ser el mateix, va ser, doncs, teníem la data per gravar, i havíem decidit l'estudi, havíem decidit el productor i vam dir, pues, nois, a fer cançons. I pues, tots vam començar a presentar cançons, vam arribar a l'estudi amb 16 cançons, de les quals vam triar 12, vam haver de deixar 4 al tintero, i bueno, així va ser. És que això és molt estrany, realment. Vull dir, hi ha molta gent que ens ha felicitat pel disc, ens ha dit, hòstia, que guai, com m'agrada el disc, molt bé. Hi ha gent que ens ha dit que no li agradava, i hi ha gent que no s'ha pronunciat. Vull dir, nosaltres quan fem música fem el que ens surt i no pensem en la repercussió que ha de tenir, perquè si no estaríem morts, no? Intentem fer les millors cançons que puguem, ens agrada la música, ens agrada fer cançons, gravar discos és el que més ens agrada en el món. I això és el que hem fet, és intentar fer un disco que ens agradi a nosaltres i que li agradi a tothom. Puc dir la veritat o puc dir la mentida? Va, diré la veritat, diré els dos motius. La mentida seria perquè 23 és una edat molt bonica. És una edat que tothom ha passat, que els tingui, evidentment, no?
i que, bueno, el que tenen els 23, que el que tenen els 23 no té cap altra edat. La veritat és per una cosa de rima, perquè quan, al principi quan l'estava fent doncs vaig pensar en 24, no en 23. I per tema de rítmica, de com anava a la cançó, doncs em vaig adonar que 24 no podia dir, que 24 tenia una síl·laba més. I, hòstia, doncs 23 té una síl·laba menys. Aquesta no em podia dir. Però, no, aviam, la cosa anava d'aquesta franja d'edat. Evidentment no ve de 24 o de 23, vull dir, és la mateixa generació. Però el concepte no varia, no estic... M'entens el que vull dir o no? El temps passa, t'agradi o no. I tu pots prendre bé o tu pots prendre malament. Llavors va dies. Hi ha dies que dius, mira, escolta, ens fem gran, i això és el que té la vida, no? Fer-se gran i el pas del temps és inevitable. Hi ha dies que dius, hòstia, no, que vols frenar el temps, no? No, que passi més lent, no? Això suposo que és una cosa que ens passa a tothom. I a nosaltres també ens passa. Sí, bueno, Borrisol és una història que vaig fer jo farà cosa de... Abans de gravar aquest disco, i abans de presentar-nos al concurs i tota aquesta història, vam gravar un altre disco que no va sortir mai al mercat. I llavors això va suposar molt estrès, no? Molt estrès compositiu, d'estudi, de no trobar discogràfica, de... Bueno, tot un cas en què es troba molta gent, no? I llavors jo tenia com una floreta artística que havia d'expressar i va venir a causa d'això. No, el meu projecte important és Mind. Borrisol ho faig simplement per una cosa que... per expressió artística. Coses que no puc fer en banda perquè és una democràcia. Aquí puc ser dictador perquè ningú em revocarà, no? Tenim la sort de que tenim molts amics que realitzen vídeos i estan ficats en la moguda del vídeo. I en el cas del videoclip de Pastís, i ara sortirà un vídeo nou, ens ha fet el Pol Fuentes, que és un amic nostre, que toca amb Rosa Luxemburg també. I, hòstia, ha estat fantàstic treballar amb ell, perquè com que és amic i ens coneixem i tot, doncs, hòstia, està brutal. I en el cas de Borrisol me l'ha fet l'Alam Raja, que també és un col·lega meu que fa vídeos de puta mare. Vull dir, tenim la sort de conèixer gent que treballa en aquest àmbit i no ho fa tant pels diners, sinó perquè creu artísticament en el projecte, no? I llavors és brutal. Que ens apoyem els artistes o els creadors d'alguna manera és molt interessant, no? Hi ha cançons que et surten més rock, hi ha cançons que et surten més pop, hi ha cançons que et surten més folk. Nosaltres no ens fixem tant en l'estil de les cançons, sinó en les pròpies cançons. O sigui, que la cançó sigui bonica, no? O transmeti el que volem transmetre en aquell moment. De moment presentar el Brindes per l'Androide i la seva versió per teatres, el petit Brindes per l'Androide, i començar a preparar un nou disco. I encara no està clar, però segurament farem un EP aquí el 2011. Però bueno, la qüestió és no parar, anar treballant. Cardedeu mola.